Depèn de mi. Depèn de mi. Al revés. Al revés. Caminar al revés. Per obligació. Per obligació. A propòsit. A propòsit. Mantenir l'equilibri. Mantenir l'equilibri. Perdre l'equilibri. Perdre l'equilibri. Trobar l'equilibri. Trobar l'equilibri. Pagar la pena. Pagar la pena. Això és tot. Això és tot. No aguantar més. No aguantar més. Deixa'm tranquil. Deixa'm tranquil. Tenir molta barra. Tenir molta barra. No complir les normes. No complir les normes. Cartell d'advertència. Cartell d'advertència. Cartell de carrer. Cartell de carrer. Placa explicativa. Placa explicativa. Gran salt endavant. Gran salt endavant. Joc típic xinès, el de la ploma. Expressar, expressions. Expressar, expressions. Mostrar. Ensenyar, mostrar, ensenyar, mostrar. Camp, la terra. Camp, la terra. Malaltia, malaltia. Càncer, càncer. El camell, xianzí. El camell, xianzí. Saltar des d'un edifici. Saltar des d'un edifici. Manifestació, manifestació. Gran salt endavant. Gran salt endavant. Prejudici, prejudici. Tutor, tutor. Xinesos que viuen fora. Xinesos que viuen fora. Ètnicament xinès. Ètnicament xinès. Dona es casa amb home. Dona es casa amb home. Home es casa amb dona. Home i dona es casen. Home i dona es casen. De qualsevol manera. De qualsevol manera. Fer el que un vol. Fer el que un vol. Tot tipus. Tot tipus. El més venut. El més venut. El més popular. El més popular. No mostra el que té. No li agrada aparentar. Discret. De baix to. Va. No mostra el que té. No li agrada aparentar. Discret. Rolls Royce. Paradís fiscal. Paradís fiscal. Forçar. Forçar. Mostrar. Indicar. Cotxe llogat. Gran. Cotxe llogat. Gran. Auditoria. Auditoria. Despullat. Despullat. Ciutat d'on venen els xinesos a Catalunya. Ciutat d'on venen els xinesos a Catalunya. Democràcia. Democràcia. Votar. Votar. Eleccions. Eleccions. Organitzar. Organitzar. Palestina. Palestina. Pakistan. Pakistan. Refusar. Refusar. Torneig de tenis. Torneig de tenis. Perpetuar la nissaga. Perpetuar la nissaga. Zona